Molt bé, doncs anem a fer un assaig, sisplau. Farem tot el tros aquell que vam fer ahir, però que el farem ara. La pel·lícula té 3 parts, diguem-ne, un pròleg, un epíleg i la part central, que és la més llarga, que és el berenar. Passa durant el berenar, el famós berenar de la Rodoreda i el Castellet a Ginebra l'any 73, que ningú sap el que va passar, però que ja ho explico. El jardí, perfumat de gardènies i 2 llessamins que l'Eure s'enduia amunt de la casa de la paret veïna. La construcció és que això va precedit i després, posteriorment finalitzat, per unes reflexions sobre el personatge de la Rodoreda. Veiem la seva mort, veiem el seu enterrament, veiem en el moment en què ella fa el qüestionari Proust, la veiem a casa seva a les Gavarres i també veiem uns flashbacks de quan arriba a Viena i es troba amb totes les infidelitats d'Albiols i de quan viuen a Bordeus durant la Segona Guerra Mundial i també posem sobre la taula el tema de la incomunicació que va tenir amb el fill aquest que havia tingut a l'oncle, etc. De per què ho he fet així? Bé, perquè em diverteix aquesta estructura i sobretot perquè era la manera que em permetia d'explicar més coses de la Rodoreda que no podia posar en boca amb ella perquè era allò que no soltava prendre. Finalment, caminant a través dels boscos, vam arribar a Limoges, on ens hi vam estar 2 anys. Explicant les emocions i el sentit del patiment d'aquesta dona i tot el que li va conduir a fer aquesta obra creativa tan impressionant, però a partir de la solitud i d'haver-s'ho passat molt malament, no? I d'estar sola i quin sentit tenia sobre el país i sobre la llengua i el que significava la creació en català en uns moments tan difícils de la nostra història, em sembla que això és terriblement apassionant. Vinga, preparats? Primera? Això passa l'any 73, un moment en què ella tenia 65 anys ja, estava consolidada i reconeguda com a autora aquí a Catalunya, cosa que li va costar molt, perquè li va costar molt que la editessin, que la consideressin com a escriptora pel seu estil, per la seva manera peculiar de fer, i després també com a dona. Va tenir molt conflicte, més enllà de la terrible circumstància de l'exili personal, de la guerra civil i de tot plegat. Es va sentir una mica maltractada pel món intel·lectual, pel món editorial. I d'alguna manera en aquest moment, en aquest berenar a Ginebra, amb en Castellet, una persona amb qui ella havia establert un vincle de cordialitat, de moment encara no molt gran, a partir de després, d'aleshores sí, en aquest moment, i per la presència també de la seva dona, de la Isabel, el fet que vinguessin els dos a aquell lloc que ella considerava casa seva de moment, perquè penso que ella portava casa seva, portava Catalunya a sobre com un caragol, no? I el fet que hi hagués la Isabel la va ajudar a obrir-se i a sincerar-se i a explicar algunes coses de la seva vida que no acostumava a explicar. Val la pena viure. Fas gran i te serenes de natures. I quan ets les passions que t'avalen molt més. Ella tenia un cert discurs, li agradava que sabessin algunes coses de la seva vida, el seu recorregut, els seus començaments, però hi havia coses amb les quals era molt pudorosa o guardava el secret moltíssim. I aquí es va sincerar. Ara quan seus, tot una que vaig sobre tu, sí. Es fan els Jocs Florals a Suïssa. És una coincidència. És una coincidència total i es fan allà i coincidint que es fan allà van a veure-la. I és un berenar que tenia moltes ganes de poder fer. I diguéssim que és el nucli principal de la pel·li. I té la particularitat, diguem, que com que va la parella, el matrimoni, és molt més distès, és com un berenar en el qual ella sembla ser que era una dona bastant discreta i que no parlava gaire de la seva vida i es va trobar segurament còmoda i va xerrar molt i va explicar moltes coses en aquest berenar. I acció! És tota una vida plena de motivacions, desenganys, felicitats i clar, tots els personatges serveixen una mica per anar motivant-la que tregui tots aquests temes. I suposo que Ventura també, el guió que ha escrit, ho fa de manera que, diguem que les preguntes més intel·lectuals, que tenen més a veure amb l'escriptura i tot això, les fa ell, però després, amb el meu personatge, que és la dona del Castellet, o sigui, que és aquesta la figura que representa, ella, en canvi, parla més de les relacions home i dona, dels fills, d'altres
coses una mica més íntimes. Sí, sembla com si el fet que ella hi fos es pogués obrir d'una manera més especial que no si ho hagués fet només amb mi. Clar, tot i que el Castellet hi va ser-hi i ell ho recorda, però clar, és impossible recordar exactament què és el que va passar. El que ha fet el Ventura és recollir tots possibles textos que s'hagin trobat de la Rodoreda, paraula per paraula, i a partir d'allà recrear aquesta conversa que d'inici és certa i completament verídica, i a partir d'allà, clar, és on entra la ficció, no? És una mica... I cap tot. Clar. Parla de tot, sí. De la infància, de la guerra, de tot. TV3 amb la creació audiovisual.